Hi there, this is Oscar and this is gonna be a new video for my channel. And well, in this video I would like to make an experiment. The idea comes from Peter, and Peter told me that it would be interesting to make a video in Catalan without subtitles. So the idea is, the experiment is that is to know how well you can understand Catalan without subtitles, without any hint. Maybe right now you are thinking, oh, I don't understand, I'm not going to understand Catalan because I haven't studied Catalan. But if you haven't already heard Catalan, then you'll notice that Catalan is very similar to Spanish, to French, Italian, because Catalan becomes from the same family. And yeah, so the idea is you to try to understand what I'm going to say in Catalan. So right now I'm going to switch to Catalan. I ara mateix estic parlant en català i, com he dit abans, en anglès. La idea és que tu intentis entendre el màxim possible, comprendre el màxim possible el que estic dient en català. D'acord? No tinc cap guió preestablert, per tant estic parlant una mica improvisant. I bé, doncs podria parlar una mica sobre el bilingüisme a Catalunya. A Catalunya, que és el lloc on visc, són oficials el català i el castellà. Per tant, es poden utilitzar indistintament català i castellà sense cap problema. El tema és que hi ha persones que s'aferren una mica al castellà o l'espanyol i no volen saber res del català. I la situació a Catalunya és que moltes vegades no saps ben bé quin idioma utilitzar, quina llengua utilitzar, d'acord? I després, no sé, per exemple, vas pel carrer i preguntes l'hora, quina hora és, o preguntes una adreça, i si et contesten en espanyol, moltes vegades les persones, la gent, el que fa és immediatament canviar a espanyol per tenir la conversa amb la mateixa llengua. I això és una cosa bastant peculiar, perquè, clar, no saps ben bé mai, per persones noves, si els agrada més utilitzar un idioma o un altre. Llavors també, normalment tothom entén i parla el castellà, l'espanyol, i una gran majoria de persones entenen, per no dir totes, no totes, però pràcticament totes poden entendre el català, a excepció de nous immigrants, que, com és lògic, doncs no entenen el català, però estic parlant de gent que ja porta un temps aquí, i no tothom el parla el català. El parla molta gent, però no tothom el parla. També és curiós perquè moltes vegades tu associes el català o castellà amb una persona. Per tant, si coneixes una persona en català, te n'en recordes sempre que aquesta persona li has de parlar el català. També passa amb l'espanyol. Si una persona estàs habituat o has tingut alguna conversa amb ella en espanyol, també te n'en recordes. Per tant, fas com un canvi de xip per cada persona. I bé, potser un altre dia ampliaré el tema de bilingüisme, que crec que és força interessant, però bé, per avui, per aquest tipus d'experiment, crec que és suficient. Espero que us hagi agradat i res, si voleu posar comentaris i explicar una mica com us heu sentit escoltant català, doncs som benvinguts, d'acord? Doncs fins una altra. Adéu-siau.